poder és pur, immediat, omnímode. Sempre et passa el mateix! Una vegada més has tornat a saltar-te el protocol! L'anfitrió sóc jo! Havíem quedat que el rei d'Espanya rebia aquesta nit a l'emperador dels francesos a Vitòria, al meu palau de Montehermoso! L'exèrcit espanyol va aprofitar-se d'un avantatge decisiu. La població local. Coneixien el terreny perfectament i sabien que en tota aquella extensió només hi havia un punt d'aigua, una sínia. Una què? Còrsega, Napoleone. No saps com la trobo. No es di libertà i tuoi figlioli pronti a lottare.